M'abuelo fou llaurona, m'abuelo fou llauró. No faltarem mai les bledes. I ara que ja soc padrí, que vull ser llaurador, i asfalt damunt d'eixes terres. Passa el temps, roda la cadena, ara asfalt on hi havia terra, operaris, actors secundaris d'esta brama. Va de vie, un programme sobre tot que envolta el binatural, de la mà de Jérôme Chénaud. A tots es donen faena i jo tenia el meu camp, ja no treballo en la terra, ens venen prosperitat, prometen ser... Bon dia, bona vespra. Avui us propose una crònica un poc diferent. No parlarem d'un celler valencià, ni tampoc d'una tècnica de vinificació. Avui parlarem de memòria, de patrimoni, d'eixes varietats de raïm valencianes que durant dècades han anat desapareixent en silenci. Quan pensem en el vi valencià, quasi sempre ens venen al cap els mateixos noms. Boval, Monastrell, Moscatell, Merceguera. És normal. Són les varietats que encara ocupen gran part de les nostres vinyes. Però la realitat és molt més ampla. El País Valencià ha tingut històricament una riquesa varietal impressionant. Algunes varietats encara resisteixen. Altres estan pràcticament extingides. I d'algunes només queda el record d'un nom dit per algun iaio o alguna cepa perduda al marge d'un bancal. Algunes són negres, altres blanques. Algunes donaven vins lleugers i frescos. Altres suportaven millor la sequera. Algunes quasi no produïen, però tenien aromes úniques. I el problema és que sabem molt poc. Molts noms han desaparegut dels registres oficials. Altres s'han confós entre ells. En alguns pobles, una mateixa varietat tenia 3 noms diferents. I a vegades, quan es va modernitzar la viticultura, moltes d'estes ceps es van arrencar perquè produïen poc o no encaixaven en els models industrials. Per això avui vos demane ajuda. Si coneixeu varietats antigues valencianes, si teniu ceps vells a casa, si el vostre avi parlava d'algun raïm estrany, si conserveu fotos, noms, llibres, documents o històries relacionades amb varietats desaparegudes, escriviu-me Jérôme, Jerome, @vinatural.org. M'interessa tot, encara que semble insignificant, perquè moltes vegades el patrimoni no desapareix d'un dia per l'altre. Desapareix quan deixem de nombrar-lo. I pot ser gràcies a la memòria popular. Encara estem a temps de recuperar una part del nostre paisatge viticola abans que siga massa tard. El pròxim 3 de juny serà la segona jornada de les varietats minoritàries de raïm a l'Estació Experimental Agrària d'Elx. Hi seré i replegaré tota la informació que puc. Ja he començat un inventari amb un fitxer d'Excel constituït de les varietats principals, la color, les varietats locals i els sinònims, l'origen, la presència valenciana i si estan autoritzades per l'SDO, denominació d'origen. 88 varietats al moment, amb raïms molt poc coneguts. Esclafageres, planta fina, tortosi o trapadell per els blancs, Arcos, Bonicaire, Forcalla o Valenci per els negres, i molt més. A veure on va la cosa? Ja podeu trobar la llista completa a la web de Vinatural, vinatural.org. Compte amb vosaltres. Salut i vi!
estar units.